I anant ja a la nostra bona notícia del dia, perquè arriba Los Adams, el musical. Serà aquest cap de setmana i si voleu anar, ajudareu a una bona causa. Serà aquest dissabte a l'Auditori d'Alcúdia a les 6 de l'hora baixa i és un esdeveniment solidari a favor de l'Associació Espanyola contra el Càncer. Unos muertos muy vivos. Pasión desbordante encima del escenario. I per conèixer tots els detalls ens acompanya en Jesús Mengual, integrant de la companyia. Benvingut. Bona vesprada, què tal, com estàu? Tot el que recaudareu es destina íntegrament a l'Associació Espanyola contra el Càncer, no? Correcte, sempre a través de la Junta Local, que aquí estic en la presidenta, n'Àngela. Hola, bones tardes. I tot serà una vesprada molt solidària, molt cultural, i estem molt emocionats d'estar aquí al CUDI. Nosaltres hem de recordar que venim de València, som una petita companyia de València, de la zona nord, i ens dedicam bàsicament a això, a retornar a la societat un poquet de la felicitat que a nosaltres ens suposa pujar molt amunt d'un escenari. Clar que sí, quines ganes de veure-ho. Jesús, i on podem adquirir aquestes entrades? Com ho poden fer per venir? Pues, tenim dos maneres. La principal i la més fàcil és a través de la pàgina web de l'auditori. Poden trobar el link d'Etiquet IB i allà poden seleccionar molt còmodament la compra, se pot pagar per Bizum, que avui en dia quasi tothom el té, o a través de targeta. I, en tot cas, si tenen qualque problema, també el mateix dissabte, quan arribin aquí, si veuen disponibilitat en la pàgina, podran adquirir la seva entrada per entrar. Serà el pròxim dissabte, dia 11, a les 6 de la vespre començam, però molt important, famílies, a les 5:30 fem una apertura de portes i tindrem qualque sorpresa i vos esperam. Queda dit. Moltíssimes gràcies, Jesús Mengual, i gràcies a tots que estàu allà darrere. Moltíssimes gràcies a vosaltres, gràcies per la repercussió, vos esperam. Adéu, que vagi molt bé. Anem a més coses, perquè hem hagut d'esperar un any.